Restaurant contra la Fam és una iniciativa que estem portant des d'Acció contra la Fam amb la Federació Espanyola d'Hostaleria. Aquesta és la quinta edició i la idea va néixer perquè el 16 d'octubre es celebra el Dia Mundial de l'Alimentació. Doncs volíem juntar l'esforç també del sector hoteler i dels restauradors per ajudar altres persones. Doncs nosaltres treballem en la lluita contra la desnutrició i pensem que el sector gastronòmic és l'ideal per portar aquesta iniciativa endavant. És una campanya que es fa a tot Espanya. Tenim 800 establiments adherits i estem molt contents perquè a Catalunya som més de 120 i a Terrassa aquest any som 10, doncs és un percentatge molt alt. I estem encantats. Per això volem també agrair al gremi i a tota la gent de Terrassa, als restauradors que es van adherir, perquè és una iniciativa que té un recorregut que pot anar més enllà del que està ara. El DOT va ser el pioner aquí a Terrassa i aquest any, gràcies a l'Ajuntament de Terrassa, al gremi i a la gent, tenim 10 establiments adherits. A veure, bueno, de fet, a nosaltres ens va informar el gremi d'hostaleria. Normalment ens adherim a qualsevol campanya de les que facin perquè considerem que s'està fent molt per la ciutat i molt per la restauració. I bueno, és una campanya que, donat el moment que estem passant, vam considerar que era força interessant. Mira, nosaltres des del restaurant doncs, sempre intentem que no només tenir una vessant empresarial, sinó més tenir una vessant social, no? De retorn de la nostra activitat cap a la ciutat. No? Ja som molts juntament amb el gremi, ja són moltes les accions que fem individual i col·lectivament per mirar de que la nostra activitat tingui un resultat o tingui un retorn a la societat. Bueno, de fet, perquè és un dels plats que porta molt temps a la nostra carta, que el client no ens ho deixa treure, és un dels plats senyera de la nostra cuina, i llavors vam considerar que, bueno, que si l'objectiu de la campanya era recaptar el màxim possible per ajudar, doncs havíem d'escollir el plat que tingués més sortida de la nostra carta. Que és una campanya solidària, que no, jo crec que no ens ve d'un euro, que hi ha molta gent que ho està passant malament i que és la nostra manera d'això, de portar un granet de sorra per ajudar. La campanya està dirigida al públic en general, perquè primer són els restauradors els que s'adreixen a la campanya, però també tenim díptics a les taules, que nosaltres els enviem als restauradors, per sensibilitzar a tota la població i a tots els clients del que fem i per què ho fem. I això també és important, no és només per recaptar fons. Nosaltres volem visibilitzar aquesta problemàtica, que a vegades perquè aquests nens i nenes estan lluny, no ho sentim tan a prop. Nosaltres el que fem amb els fons que recaptem amb la campanya es destinen a diagnòstic, tractament i prevenció de la desnutrició aguda infantil. Actualment hi ha 165 milions de nens que pateixen desnutrició crònica i 52 milions que pateixen desnutrició aguda. El tractament per a aquests nens i nenes només costa 40 euros, que el tenen que prendre durant 40 dies. Això vol dir que amb un euro per dia podem salvar la vida d'un nen o d'una nena. El 2013 vam recaptar 120.000 euros i teníem, crec que, uns 700 establiments. Doncs aquest any esperem fer molt més que això. Les persones des de casa poden enviar també un SMS amb la paraula FAM al 28010 i estaran contribuint en 1 en 20 amb Acció contra la Fam, que és el que deia abans, és el tractament contra la desnutrició per a un dia per a un nen.
i també hi ha guardioles als establiments adherits que estan normalment a la caixa on poden fer la seva donació. I també m'encantaria si poguessin entrar a la nostra pàgina web accioncontralhambre.com o accioncontralafam.org i veure el que fem, perquè és això, també és important que tothom sigui conscient del que passa al voltant del món. Salamu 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 salam